meravellós! Somio! No m'acabo de creure el que veig! Ha pogut desviar la força suprema! Yamcha, vigila! Alerta! Jackie, vigila! I ara la mossegada del sol. Prepara't! On és? No veig res de res. Ui, però què passa? No es veu ni el combat! I ara escolta'm bé. Et podria esclafar com a un cuc, però si ho fes em desqualificarien, saps? Però et puc garantir que després d'aquest torneig ens veurem les cares. Què vol fer? En Tenshin es concentra! Sembla que prepara un atac especialment difícil! Però sembla que estigui petrificat. Mita'l. No és el canó atmosfèric, són els besos del diable! Miri-li les mans, què fa? Es concentra tota l'energia a les mans. És fantàstic! És el moment. Força absoluta. Si faig servir tota l'energia, quedaré completament esgotat. L'he de controlar. Força absoluta!
Pressa, aparta't! Alerta! Ja s'ha acabat, estàs bé? Sí, Ai. Què ha passat? Ah! La tarima ha desaparegut! Has lluitat molt bé! Bravo! Bona feina, noi. Aquest combat d'avui passarà a la història. Un hurra per al gran vencedor! Hurra! Hurra! No somies, no. Tots aquests aplaudiments i tots aquests visques són per tu. Enhorabona, noi. Els has fet una gran impressió. Tots aquests mesos en què la gent et mirava amb odi s'han acabat. Has girat un full i n'has obert un altre, tot resplendent de sol. Ara saps fer servir els poders per fer el bé i no el mal. Davant teu s'obre tot una vida de calma, de felicitat i de saviesa. Gràcies, mestre. Prou que em feu pessigolles! Campió, ara t'acompanyaré a veure el teu rival i li donaràs la mà. Tu també, Goku! Atenció a l'atac! Per què no intentes fugir de la mort? és viu. Què? Oh! Què? Somio o què? No és un somni, és un malson! No pot ser! Ha anul·lat l'efecte del raig mortal amb l'energia mental! Ja et veig, ja! Bons reflexos, bravo! Oh! Ets gairebé tan ràpid com jo. Però des que em veus... fins que em pegues... perds massa temps, Goku!
vencedors. Ara sabem que el combat ha continuat allà dalt i segons la posició d'en Son Goku, dedueixo que Ten Shin Han ha dominat la situació i ha fet caure l'adversari de cap. Vinga, Tenshin, que guanyaràs! En Son Goku té moltes dificultats per aturar els atacs d'en Ten Shin Han. Rep un cop de puny darrere l'altre sense temps de respondre. Sortirà de la tarima en Son Goku! Oh, al seu voltant hi ha una aurèola! Sí, ja ho veig. No sé què ens deu preparar. No facis aquesta cara d'esverat, que quedes molt ridícul. Oh, què deu fer? Ai, ai! 4! Són 4! Molt bé, Tenshin, ets un adversari temible. Xaos! Tenshin Han! Xaos! Et demano perdó, no et podia ajudar. Xaos! Vinga, anem! Xaos! Et venjaré, Xaos! Me les pagarà! No deixaré aquest món sense haver-li fet pagar el mal que t'ha fet!
La força em torna. Ho noto. Ara! Força de venjança! Ha pogut superar l'atac! No m'ho esperava gens, això! Ja ho veus, encara és viu! Ai. No m'ho puc creure, és immortal! Què? Encara és aquí! Tu, criatura insignificant, què et penses que fas? Triangle d'energia mortal! Foc! Aquesta energia! És l'energia d'en Tang Xin! En Ten Shin, ara! Lluita contra en Cèl·lula! Vosaltres dos! Fugiu! Marxeu d'aquí! Aprofitem per fugir ara, 16! Sí, fugim, adivinat. Fugim a 16! No us penseu que us deixaré fugir. A la bèstia! Desgraciat! Tenshin, ets tu! Estic molt content de veure't.
Has canviat molt. Si no hagués sigut per la veu, no t'hauria conegut. I el monstre Bu sembla un altre, també. Val a dir que avui anem de sorpresa en sorpresa, però no hi fa res. Com més serem, més riurem. Et desafio! Però com? No m'has fet ni pessigolles, nano. Però com pot ser? La meva arma més destructiva i no s'ha fet ni un tallet.